posar-hi... El geocaching és un joc que consisteix en trobar unes fites amagades a l'aire lliure. Només cal instal·lar-se una aplicació al mòbil i seguir les indicacions GPS. Aquests objectes, que es busquen com si fos un tresor, es diuen caixers i n'hi ha de molts tipus. El Pascual Vicente és un terrassenc que n'ha amagat més de 220. Aficionat al bricolatge, li agrada fer-los ben originals perquè siguin tot un repte. Autèntics trencaclosques que cal pensar bé com obrir. I és que al Pascual li agrada fer recerques de geocaching, però encara li agrada més fer buscar als altres jugadors. Per mi fer buscar, tota la vida. Això de que em diguin, oye, que punyetero que eres, com pots fer això, ja que hem tardat per fer este geocaching, digo, oye, però si se trata de jugar, se trata de que llegue al sitio... A mí, en particular, cuando un niño me dice, me lo he pasado pipa, qué bien, a mí eso ya me priva. Eso es lo que siempre he buscado con esto, que la gente se entretenga. Que no sea llegar y sacar el caché, firmar y ya está, que también está bien, pero cada uno tiene su firma. A l'interior de la majoria de caixers hi ha un registre on podem signar per deixar constància que l'hem trobat. Anar substituint aquests papers i assegurar-se que el caixer continua a lloc i en bon estat és responsabilitat del seu autor. Després de pensar-los i fer-los, doncs, la feina continua amb el manteniment.